El president dels Estats Units ha perdut un altre membre del seu equip, la secretària de Seguretat Nacional, Kristen Nielsen, que ha presentat la seva dimissió. Nielsen ha estat el braç executor de les polèmiques polítiques migratòries de Trump, com ara la separació dels menors dels seus pares. La seva renúncia es produeix enmig del col·lapse del sistema de duanes per l'increment d'arribada de migrants a la frontera amb Mèxic. Nielsen abandona el gabinet després que el president li hagi reclamat major duresa en matèria migratòria. La substituirà Kevin McLennan, un veterà de la xarxa duanera.